Bon dia, colla. M'heu demanat si hi ha alguna fórmula màgica per erradicar el barbarisme bueno que hauríem de substituir per la paraula bé. Sembla difícil, però ho podem aconseguir, perquè justament farà 50 anys hi havia una paraula, que era la paraula busson, que s'havia apoderat de la paraula bústia, que és la que diem ara. I va ser la voluntat popular la que va aconseguir que la paraula busson, el barbarisme busson, desaparegués i les cartes es tiressin a la bústia. Per aquesta mateixa regla de 3 podríem aconseguir que la paraula bé substituís el barbarisme bueno. L'avantatge és que és una paraula que diem moltes vegades i si ens mentalitzem a dir bé, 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 que vindràs? Bé, m'ho estic rumiant. Que has fet l'informe que et vaig demanar? Bé, m'hi poso ara de seguida. Com que la diem moltes vegades al dia, al cap de 21 dies segur que ja no ens ho pensem i espontàniament ens ve a la memòria la paraula bé, que substituiria el barbarisme bueno.